L'entorpiment, els ulls envermellits, la boca bruta, el mal de cap, els bubons, la set terrible, el deliri, i al final de tot això, el pols es fa filiforme i la mort esdevé per qualsevol moviment insignificant. Tres quartes parts de la població eren prou impacients per realitzar aquell moviment que les precipitava. Lucreci parla de les pires que els ateneus ferits per la malaltia aixecaven davant del mar. No hi havia prou espai per tots els morts, i els vius lluitaven per dipositar els seus éssers estimats al foc. Un combat en què l'estatus no tenia forma. Només era real el cos dels vius. Una flama enmig de la negror dels morts.